Bé, bon dia a tots i a totes. Moltíssimes gràcies per assistir a aquesta jornada també de celebració del dia 8 de març. Avui veiem, aquí dalt tenim penjat aquí a la seu aquest tapís fantàstic que han elaborat més de 500 dones de la ciutat i de fora de la ciutat també, i després més de 40 entitats que han col·laborat amb aquest tapís. M'agradaria agrair també a la Guerrilla de Hilda, que ha sigut l'entitat que ha coordinat tot aquest treball, a l'Espai Labors del Casal de la Dona de l'Ajuntament de Lleida, que també hi han col·laborat un munt de senyores que cada 15 dies es reuneixen per fer labors. Han col·laborat, evidentment, al Consorci del Turó de la Seu Vella, que m'acompanya en Josep Tor, i també agrair la col·laboració des de l'Institut Català de la Dona. Avui treballem amb aquest tapís. El que volem significar és que les dones teixim. Les dones teixim futur, teixim per solidaritat, teixim per reivindicació i teixim també per recordar un passat que no volem que torni i que per reivindicar també aquests drets. Que mentre hi hagi una sola dona arreu del món en el qual els seus drets no se li respecten, nosaltres continuarem treballant i continuarem reivindicant aquests drets que són per totes les dones. Per tant, agrair la col·laboració de totes, la vostra assistència, i ara passaria la paraula a en Josep Tort, el president, el director del Consorci de la Seu Vella. Gràcies. Benvingudes, benvinguts. El patrimoni al segle XXI és la nostra representació de futur, perquè expliquem el que som, el que hem passat i ens plantegem què volem ser. El patrimoni del segle XXI és de tots, no és d'uns, ni dels que en saben més, ni dels que el tenen a la vitrina, ni dels que en tenen les claus. És una cosa de tots i de totes. El patrimoni del segle XXI s'ha de respectar moltíssim, tant que avui hem fet una cosa que no es pot fer. Avui hem penjat una cosa al campanar, una cosa lletja, una agressió al campanar. Però ho hem fet per una causa, i és una causa de pau, és una causa compartida per moltíssima gent, on hi han col·laborat moltíssimes mans, on hi han col·laborat moltíssimes dones. I per això el campanar reivindica, com es reivindica la seu, com es reivindica el patrimoni i com es reivindica la ciutat, com un lloc on les dones posen de manifest aquest treball conjunt, aquesta malla, aquesta xarxa, aquesta col·laboració, que també, com que va a favor de tots nosaltres, va a favor d'aquest patrimoni i va a favor de tota la humanitat. Moltíssimes gràcies a totes les que hi heu col·laborat i esperem que en el futur puguem continuar fent moltes coses d'aquelles que, com que no es poden fer, un dia les hem de fer. Moltes gràcies. Gràcies, Josep. Ara passaria la paraula a l'Ester, de la Guerrilla de Hilda. Una de les coses que també construïm les dones teixint també és progrés. Per tant, el nom de la Guerrilla de Hilda. Hola, només agrair a totes les dones i tots els homes que sabent teixir o aprenent a teixir per aquesta causa hem reivindicat la força que tenim si ens unim tots, no només els homes sinó també les dones unides, que enganxem els homes a que vulguin amb nosaltres fer un acte com aquest de reivindicació amb l'emblema de Lleida, que és la seu, i és això, agrair a tota la gent que s'ha volcat amb nosaltres i en 2 mesos hem pogut teixir això, que al final 22 metres ens pensàvem que serien 5 metres i que potser no arribàvem a la finestra de baix i al final ha sigut un acte heroic, i agrair a tothom que ha participat amb nosaltres. Gràcies, Esther. Agrair també al Casal de la Dona tota la tasca que està fent també per coordinar aquest espai i aquesta tasca. Ara no volíem marxar d'aquí sense fer la nostra pròpia declaració de totes les dones i també els homes, com no, les dones sense els homes tampoc podríem acabar de reivindicar els nostres drets per la igualtat. Per tant, aquesta declaració que hem titulat Labors per la Igualtat la llegiran Sara Mollà, de la Guerrilla de Hilda, la Carme Garcia i la Conxita Llurba, de l'Espai Labors del Casal de la Dona de l'Ajuntament de Lleida. Moltíssimes gràcies.
Aquest tapís, fet amb labors de color lila, color que expressa les lluites de les dones per eliminar les discriminacions i avançar en la igualtat de drets i oportunitats. Les dones de Lleida hem teixit aquest tapís de la mateixa manera que teixim les nostres xarxes de solidaritat per ajudar-nos en els moments de dificultat, per acceptar col·lectivament les nostres necessitats i propostes, defensar els nostres drets i millorar les nostres condicions de vida. Hem llegit aquest tapís per fer-nos visibles i per fer visibles les contribucions que les dones hem fet a tots els àmbits de la cultura, de l'economia, de la vida social i les que continuarem fent per garantir una societat més igualitària i justa. Hem teixit aquest tapís perquè teixit ha una manera llarg dels anys de fer feina, de compartir, d'unió entre les dones, de crear espais de convivència i de treball col·laboratiu. Donem continuïtat a tot el que representa teixir, el símbol de fortalesa per donar sentit a la vida, per fer creacions artístiques i estètiques que embelleixen places, carrers, habitatges, també per transgredir normes i per reivindicar. Per dir, endavant amb la igualtat de drets i oportunitats per a les dones. La Seu Vella és el monument més emblemàtic de la nostra ciutat, el que ens identifica, el que ens parla de la nostra història i que ha estat testimoni de les lluites de les dones a Lleida. Ara estem en el camí de que sigui considerada Patrimoni de la Humanitat i ens sumem també amb el tapís a aquest projecte. Expressem la voluntat de continuar treballant col·lectivament per millorar les condicions de vida de totes les dones de Lleida i fer arribar al conjunt de la ciutat aquest missatge. Totes les persones que hem treballat de valent per fer realitat aquest projecte, promogut des del Casal de la Dona, Centre d'Informació i Atenció a les Dones de l'Ajuntament de Lleida i la guerrilla del Filda, donem les gràcies al Turó de la Seu Vella i a l'Institut Català de les Dones per ajudar-nos a assolir amb èxit el repte. Des d'aquí volem donar les gràcies especialment a totes les dones i entitats que han passat la cultura i en especial en aquests primers mesos de l'any han teixit amb entusiasme per aquesta gran labor. Moltíssimes gràcies a totes, un fort aplaudiment per tota la gent que hi ha participat, per totes les dones de la ciutat de Lleida i pels homes i les dones que continuem treballant i creient en la igualtat de l'home i de la dona. Gràcies a tothom.